Les parades més veteranes del mercat veuen a dia d'avui com companys de plaça tanquen els seus estants. Els paradistes asseguren que els impostos dificulten la seva subsistència, en un moment en què la gent prioritza el preu abans que la qualitat. Els impostos cada any ens els pugen més és vergonyós, perquè les ventes cauen i els impostos, en comptes de congelar-se o baixar, ens els pugen més. La gent ve al mercat, però clar, també cada vegada pues, és això, miren més el preu, el marge que ves és més petit i clar, paguem masses impostos i no arribem a final de mes. Per això moltes parades han tingut que tancar. Davant aquestes dificultats econòmiques, els venedors han de buscar estratègies per sobreviure. Vam obrir botiga a Granollers, hem fet una botiga online i cada vegada tenim que portar més articles per poder subsistir. Bueno, has d'anar buscant, sí, has de buscar solucions, has de buscar trobar gènere el més econòmic possible per poder vendre més barat i és l'única solució, baixar preus. Més enllà de les solucions particulars, hi ha propostes que comencen per una disminució dels impostos i que acaben per un canvi d'horari del mercat. Una de les solucions jo crec que seria poder-los fer per la tarda. El que passa que hi ha molta gent que està en contra d'això. Però jo crec que per la tarda inclús seria millor que els matins. Molta gent que al matí treballa podria venir a les tardes i suposo que es notaria. Malgrat les propostes, els paradistes estan satisfets de l'afluència de gent al mercat, però no de les condicions econòmiques dels ajuntaments.